que resacón ayer salir. Miedo me da lo que digan de mí. El grupo ni lo voy a abrir. Venga, levántate, que la ya está aquí. Él no me veo. me toca y Tardeo. En esta habitación hay rumbo, no hay jaleo. Él no me veo. Ya. Bon dia, avui vos anem a fer el Radio Campus. Gerard, Pau, Josep i jo, Daniel. Aquest és el programa 21, l'últim programa. Ara anem a passar amb l'entrevista al DJ. Yo quiero bailar toda la noche. Estem així en l'entrevista amb DJ Mico. Ara t'anem a fer unes quantes preguntes, ¿vale? Vale. A quantes discoteques has anat? Pues he anat a prous. Per exemple, així no en tinguent, en la discoteca que estava, i he punxat jo un any seguit. També he punxat en el Màgic, així en el Pafeto, i en València he estat en Indiana, punxant. Quines són les cançons que normalment agraden a la gent? Pues ara mateixa, ara l'agrada La Morocha, per exemple, o la cançó del Mundial, les més famoses ara mateixa. Quina és l'actuació més gran que t'han contractat? La més gran, per exemple, és Bous d'ací d'Ontinyent, de desembre, que ve molta gent de fora i tot, i falles molt importants en València. Vale. I es pot viure bé treballant sols de DJ? Per viure bé de DJ tens que ser famós o dedicar-te a ser tècnic de so i DJ també. Vale. Pues gràcies i ara anem a passar amb les recomanacions amb Daniel. Cançó Tobogán del grupo Yo. ¡Cállate! ¡Cállate! Cançó La foguera de la Trocamba Matanuska. Ara passem als llibres. Ara vos recomanem dos llibres que són Jerónimo Stilton i Los Compas. I ara Pau ens va tocar el trombó. Ara vos vaig a contar uns quants cotilleos. Ens han contat que Ana Boueles està interessada en la nòvia de Joel. També Àlex González està interessat en Valentina. I Jorge Gil i Aitana Alcaraz estan junts. I ara anem a passar en Josep.
I aquest ha sigut l'últim programa de Radio Campus. Espero que vos hagi agradat. Adeu!